Hawaii pot ser un destí idíl·lic per anar de vacacions, però també l'escenari d'una competició que posa al límit l'ésser humà, el Campionat del Món d'Ironman. Allà serà dia 8 d'octubre d'enguany el formenterer Ricard Marí Ferrer. L'illa és el millor camp d'entrenament possible. Hawaii sempre et diuen que el més dur de l'Ironman d'allà és la climatologia. Sí, és els 28 graus més el 80%, 90% d'humitat que hi ha. Formentera, clar, és ideal per entrenar en aquestes condicions. A les 7-8 fer la natació i després aprofitar, sent una mica massoca, aprofitar l'hora dels migdies i intentar acostumar-te una mica en aquest clima de córrer sota 25-28 graus i amb aquesta humitat. Maria és fisioterapeuta. Als matins es dedica a la seva feina i aprofita el temps lliure per ser un home de ferro. Anar a Hawaii és un somni, és un objectiu molt important i per tant les coses tenen que anar molt ben planificades. Jo ho compaginc, intento compaginar la meva feina, tinc una feina de 8 hores diàries, i intentes doblar, el que es diu doblar, fas 2 entrenaments en un dia, natació i córrer, ciclisme i natació, gimnàs, etc. I ho intentes encaixar dins el que és la teva vida laboral i familiar. La prova de Lanzarote va ser el seu trampolí per arribar a Hawaii. Aquest any ja vaig veure que per marques que havia aconseguit anteriorment, condició física, temps d'entrenament i tot, podia tenir l'opció de classificar-me per Hawaii. I ho vaig aconseguir fa un mes a l'Ironman de Lanzarote, quedant quart del meu grup d'edat de 34, que és l'última plaça que otorgaven per anar a l'Ironman de Hawaii. Quasi 4 quilòmetres nedant, 180 en bicicleta i una marató. Aquests són els exigents ingredients d'un Ironman. Cada fase té els seus moments durs. Hi ha tres punts que són els més difícils. Un és la sortida de natació. Imagina't 200 persones que estiren al mateix temps a l'aigua i realment quan et trobes allà dins són 5 minuts de bastanta ansietat, estrès, perquè reps colps, gent que et passa per damunt i t'agafa. Llavors un altre punt crític són a partir de 120-140 de bicicleta. Recordar que són 180, però a partir de 120 és quan tens un petit baixón d'energia, que és el famós mur que es pateix a la marató, però en aquest cas, en l'Ironman és 120-140, que és quan tens una baixada física, però quan van passant els anys ja t'acostumes a ella i ja ets capaç de dir, vale, és igual, tu segueix. I llavors els últims 10 quilòmetres de la marató, que també són molt durs perquè ja portes 8-9 hores competint. Si sumes la calor o la climatologia que pugui haver, doncs es fa relativament dur i és una lluita no tan física, que sí, però és una lluita més mental. A Hawaii coincidirà amb els millors. Podrà fer realitat un somni. Anar a fer-ho el millor possible, però també sense arriscar. Vull dir, m'ho agafo com si fos el meu primer Ironman, anar-lo a acabar. Anar a acabar, disfrutar-lo. És un esport que et permet compartir sortida o taula d'un restaurant amb aquest tipus esportista. Altres esports això és impossible. El gran objectiu de Ricard Marí Ferrer serà quedar entre els 60 primers del seu grup d'edat d'entre 30 i 34 anys.